Aquests dies trobem-nos, abracem-nos i escoltem-nos. Ei, si tens alguna cosa pendent en algú, fes el pas. Ara és el moment. És el moment de reflexionar tot el que hem viscut i pensar en el que vindrà. Els somriures d'aquests dies són els millors propòsits pel nou any. Que sigueu feliços i que us compleixin els vostres somnis. Diuen que si tens un somni incomplet, tindràs un objectiu per assolir. A Castelldefels en tenim molts de somnis i tots aquests estan per fer-se realitat. I és que la felicitat és la barreja dels somnis i la realitat. I ja saps que nosaltres no renunciem a res, en absolut. Ens espera un any molt especial i comptem amb tu. Serà intens i apassionant, ja ho veuràs. El nostre desig per aquest any és que tothom que és fora pugui tornar a casa per estar amb els seus. I aquest any, junts, ho farem possible. Que el 2023 multipliqui la teva, la nostra capacitat de somiar.